els vaig telefonar-me, si no me penjaré, i van acceptar la invitació. Estimat públic, per favor, rebem amb un fort aplaudiment els grans Llàtzer Méndez i Luis Arboledas, Ossifar. Anar malament de temps, vinga, soy. Vinga. Bernat Company. Sí, què tal? Com està Luis Arboledas? Encantat. Per cert, per què vos heu colat abans que jo abans? Perquè jo estava allà darrere i vos heu passat davant. Avui quin fumer que han posat ells? Idea d'això. No hi veia un cul. Era una cosa ni a Londres. Quin desastre. Escolta, vosaltres sou Lennon i McCartney mallorquins, o sigui, de Balears. Claro. Sí o no? Bueno, sí. sí. Se pot dir així. Sí. Escolta, com- Per dir xiqueta té. Com escriviu aquelles cançons d'aquella època? Com ho feies? Per, ja què sé, Xer Ripoll, Telefóname, Los Gemelos... Sí, vull dir, d'on sortia tot això? Perquè... No tenc explicació, la veritat. No tenc explicació. Si la sabés, seguiria Bé, fent. s'ha de dir una cosa. L'ànima del grup era aquest, Betzol. Sí. Era ell. Betzol. Betzol. Escolta, no, mira, escolta, ara s'ha de dir això d'una vegada i tal, cadascú feia les cançons que podia. Nosaltres el que fèiem era agafar l'humor del carrer, que és vulgar, és comú en general, Sí. el pujàvem... Dels carrers de Sant Macià. Sí, de Manacor. El pujàvem damunt un escenari on hi havia en Mesquida, que era el capo, i una peça banda que te cagaves i l'assumpte funcionava així, tan senzill com això. Sí. Escolta, vaig cercar, perquè els periodistes a vegades cercam a la Wikipedia, saps? Una cosa que està prohibit, però nosaltres ho cercam. I vaig dir, perquè moltes vegades surten coses que no són veres, o que no són correctes, o que no són objectives. No? I vaig cercar a Wikipedia Canciones de amor amb los calzones baixos, que va ser el vostre primer disc de l'any 90, que el tinc aquí, a Editorial Vinilo, que me'l vau firmar fa un parell d'anys, o no sé, no record. Aquest, vale? No sé si el veus, a la ràdio no el veuran, però jo vos explico que hi ha aquí, és una fotografia. Va estar ben a punt de dir-se cançons d'amor i merda, però ben a punt, eh? El que passa que ens va aparèixer igual no massa adequat, no? Nos van insinuar que lo millor... Sí. I la Wikipedia diu, de este modo apareció el primer disco. I de fet en la portada, perdona, la portada l'únic que falta és la merda. Perquè està enxufat. La Wikipedia diu, de este modo apareció el primer disco, con una portada bastante extraña. Diu, un retrete con una guitarra eléctrica dentro, decorada con papel higiénico, en el cual había escrita una partitura. Esta foto fue tomada por Luis Arboledas, aquí presente, Sí. porque no sabía muy bien qué poner en la portada para llamar la atención. Sí. Això diu la Wikipedia. I el va tenir d'en just. I aquí teniu la portada... Sí, bé, va ser una feliç coincidència, que jo en aquella època estava una mica pirat amb la fotografia i en Just estava d'obra a casa seva i tenia un bater a mano. I una guitarra. I una guitarra, sí, perquè bé, el músic tenia una guitarra a casa seva. Aquesta portada del El paper disco... higiènic no era usat. Aquesta portada del disco no s'hagués pogut fer en la pandèmia, No. perquè no hi havia paper de vàter. Però jo entenc que encara d'aquella època. Jo que ha caducat. Qui va ser el primer hit? Los Gemelos. Jo diria que sí, no ho sé. Sí. Bueno, En el primer disc estan Los Gemelos i Telefóname, que jo crec que són les Després, teves. jo me'n record més de Pasoló de Amor, però ara és difícil imaginar qualcú amb un transistor a la plaça d'Espanya, no? Passo Doble també està en el primer. Sí. També. O sigui, han canviat moltes coses. La Bueno. plaça d'Espanya tenia un caràcter que no té ara, no?, de Palma, per exemple. jo hi pas poc, he de dir, no sé exactament com estan les coses ara mateix, però demà faig comptes passaria per No, i he d'alerta que no t'atropelli un patinet. i fer una reclamació si ho trobam adequat. I la plaça, ara ho deia la introducció, vol trobar omplir la plaça de Toros de Palma. L'any 1993, crec que és la presentació d'Indiana Pons en busca de la porcella rostida. Sí, senyor. Que també l'he duit en el vinilo, però jo som fan d'ell, m'entens? Jo també l'he duit. Hòstia. I aquest no el tenc firmat, però ara Entre el firmareu. Wikipedia i el despatxo aquest... Però com vareu arribar a actuar a la plaça de Toros? O sigui, perquè ningú ho havia fet, cap grup mallorquí havia fet una Jo crec que va ser una locura que li va pegar amb Miquel Jaume, Miquel segurament. Jaume i nosaltres, com que ens apuntaven a un bombardeo, doncs vinga, saps?
Va ser una actuació memorable perquè, entre altres coses, s'ha de dir que hi ha gent que potser no ho sap, que ara ho comentàvem aquí amb els col·legues denegats, que varen pujar 7 someres a l'escenari. Jo era, però no me'n recordo, això. Eren 7 someres i 7 ases. Exacte, és el que t'anava a dir. Això és cert i està documentat. Hi ha fotos, hi ha vídeos Bé, antics, i també teníem una granja allà damunt, amb un porquet que va Perquè posar... una cosa, en vostres concerts, quan hi havia una cançó que cantava qualcú de vosaltres tot sol, i mentre la banda que no feia res, com ara aquests que no fan res, berenaven. Sopaven. Sí, fèiem una cançó que se deia Angeleta, que durava 5 o 6 minuts i només tocava el teclista, Sí. i era una cançó que la nostra família, les nostres dones, lotes, el que fos que teníem per allà, parents, passaven una penada quan arribava aquest tema, perquè era molt llarg, molt lento i tal. I se va decidir, bueno, aquí s'ha de fer qualque cosa, Miquel Pieres se'n va encarregar, i va començar a dur botifarrons i tal, una taula, i la gent sopava, i el públic deia, jo també en vull, jo també en vull. No, de fet a nosaltres ens pareixia que la cançó era molt curta. No ens donava temps. Bueno, perquè estaven sopant. I vosaltres vau aconseguir també, que en Jaume Mates, per exemple, cantàs, que Ana Maria Antònia Monar, en aquella època, en Francesc Antich, en Pere Sant Pol, vàreu fer una Nadala tipus We Are the World, bueno, que se deia Caspa a les muntanyes. I, escolta, l'altre dia vaig cercar, i és a YouTube. Calla, això em fa molta vergonya, sincerament. Mira que consideri que tenc la quota de gamberro alta. Vareu aconseguir aplegar una quantitat de personatges. Sí. Perquè sentir cantar... Quan un polític està cercant vots, el que sigui. Bé, passarem a un altre tema. Muntanyes i el que faci falta. És cert. D'on fa? Ja, bueno, no mos demanaré... Bé, tu, Llàtzer, has tret un disc ara fa un parell d'anys en Méndez, no? Sí, disc carro. El rei dels mobilets. Estic segur que tothom que aquí el té. Tothom que el té. Està molt bé. I en Lluís... No és perquè esté al delante. Tampoc has estat aturat. També vas fer una incursió amb Orris Camoi, Orrifar... Mos varen dir Orrifar a veure si tenien qualque cosa, però no. Però bé, ho varen passar molt bé, molt bé. I ara ens veiem aquí plegats i molta gent diu, bé, perquè vosaltres heu continuat la vostra relació, diguem, personal i... Bueno, de les darreres 30 vegades perquè els he comptades, que hem fet cerveses plegats, les 30 vegades he telefonat jo per quedar. O sigui, ara imagina't tu l'il·lusió que li fan a aquest pollo, està de vora jo. O sigui que... Bueno, també és vera que jo estic jubilat i ell encara fa feina. Però ja s'acaba o no? Sí. Vale. I faràs igual que ell, quan te jubilis trauràs un disc també com en... No, jo no. Jo ja estic jubilat també d'això. Però Iosifar està jubilat, Iosifar? Se va jubilar als finals de 90? Se va jubilar en el 98. A Pixar i Jeure, que va ser el darrer disc, que tal vegada és el disc més sèrio, no? Bé, a més és que anunciaven que ens separaven amb aquesta cançó. Exacte. I mira, hi estem encara ajaguts. Escoltau, bé. I anem a esbater així. Hem de dir que hem preparat el programa, hem fet assajos previs perquè pugueu venir també a cantar en directe aquí en el teatre principal, que crec que no havíeu actuat mai en el teatre principal de Palma. Nosaltres sempre en aquella part, aquí dalt, la primera vegada. El tema és que quan passàveu per davant sonaven les alarmes, no? Sí, deia que aquest grup ha d'estar prohibit i ara està segur que no mos tallaran el so. I heu vengut a fer assajos i heu tornat a cantar plegats i avui... Jo m'han sonat les alarmes avui perquè encara duc l'etiqueta. Mira, ha vengut en l'etiqueta. L'etiqueta de Hard Rock. Abans estava vestit de xaquer i ara estic d'etiqueta. Exacte. Mai millor dit. Però l'has pagat, o què? No. Ah, no, te l'has dit. Demà la tornes, no? No, clar. I d'avui entrada anticipada he volgut juntar en aquests dos referents de la música, de l'humor, perquè la música està molt bé, però també hem de riure, no? I avui en dia és important. I hem preparat dues cançons en directe per acabar el programa i, clar, en el grup tots cantàveu. Sí, mos repartíem en el 50% del repertori. I per això volem que en Llàtzer canti, que tu també cantis, i per això farem dues cançons. I què fareu?
Jo ho sé, però... Hombre, en Lluís cantarà Telefóname i jo abans cantaré Una cançó que me persegueix. l'amo en Pep de Sassini, que és un homenatge en els sentits. I doncs, si vos sembla, Picadors. m'aixecam. Ei! Li vestiu i quan rata en el cortó, a l'amo en Pep li pega sa fortó. Ell diu que un home que s'aixeca en so sol, quan arriba el vespre li fa falta un consol. Se renta els peus, vaig sa prunera, i a Serenal se'n va cercar qualque estrangera. Arriba en armall, amb mobilet, i quan entra tothom mira el seu paquet. L'amo en Pep de Sassini, de Valles, calçons, l'ull Ubellini. L'amo en Pep de Sassini, de Valles, calçons, l'ull Ubellini. De sa butxaca se treu un pura fort i en el taurell amb estil li pega fort. Se traca una i li diu "Dancing amb mi?" Ella s'aixeca i tot d'una diu que sí. Ben aferrada, tota vermella, ella li deia l'amo en Pep sense orella: "A mi gustar este podero y me has gustat tu gran paquete de torero." L'amo en Pep de Sassini, de Valles, calçons, l'ull Ubellini. L'amo en Pep de Sassini, de Valles, calçons, l'ull Ubellini. Dorme! Quan su Virgini li comença a molestar, ell ben tranquil se la torna a col·locar. Dic que seguir-hi el pecat li va glapir i l'amo en Pep li mostra davall un pi. El Lucky Lucky, ses auberginis, una és molt bona per fer un tomber, l'altra és d'en Pep, per l'assassini, ets la millor per entaferrar un xisclar. L'amo en Pep d'assassini, de Valles, calçons, l'ull Ubellini. L'amo en Pep d'assassini, de Valles, calçons, l'ull Ubellini. L'amo en Pep d'assassini, de Valles, calçons, l'ull Ubellini. L'amo en Pep d'assassini, de Valles, calçons, l'ull Ubellini. Gràcies. Ha plogut, eh? Ha plogut, ha nevat, ha fet de tot. Des del 2004 que aquest Pollo i jo no cantàvem plegats i amb aquesta banda això No és un luxe. desafinàvem plegats. Hace 6 días que no has telefonado y ahora encuentras que está bien, ¿eh? Es porque sabes que estoy tan enamorado que si me empeño mueve. Hoy es mi santo y no te hacen recordado. Tengo una grande previsión y ahora te canto por decirte que he tirado
Cada lunes me llamabas